Hola, bon dia. Jo sóc l'Albert Romero, del Centre, o l'Institut Martí Franquès. El meu treball de recerca es titula El còmic, procés de creació. Des que era petit eh, la meva... sempre m'ha agradat dibuixar. I és per això que quan tenia 12 anys les meves... la meva passió pel dibuix va transformar-se en ganes de crear un, un còmic en guió, guió propi. Eh... I amb aquest tro de recerca volia donar un pas més a la meva carrera artística i... i crear un còmic amb guió propi. Eh, per per dur-ho a terme, vaig fer... bueno, endinsar-me la seva història i vaig fer una anàlisi de les tres grans indústries del còmic, que és l'americana, l'europea i el manga, i vaig fer una anàlisi objectiu eh, entre elles. Vaig poder comparar la psicologia dels personatges, el ritme narratiu, eh, la maduració física i la mensualitat amb, les, amb la qual es publicava. Una vegada tenia l'anàlisi fet, eh, vaig aplicar tot el que vaig aprendre per crear el meu, el meu còmic. Eh, jo volia crear una, una obra ambientada a la meva ciutat, que és Tarragona, i per això vaig lligar els tràgics esdeveniments de la Guerra Civil Espanyola i els bombardejos de Tarragona per, mm, el 1937 per part de la Bessi Italiana eh, amb la creació i el funcionament del taller Escola de Tarragona, que és l'actual Escola d'Arts de, de Tarragona, i, i bueno, per, per donar a conèixer la meva ciutat. Eh, després vaig crear els personatges, eh, un dels quals eh, està basat en una persona real, que és la, la tia Petronila, que va ser una singular dona del segle XX, eh, republicana, que és característica perquè tenia un negoci de benzina i anava amb el seu descaputable vermell per tota Catalunya. Una vegada vaig tenir els personatges fets, vaig establir el tema de la història, que el tema de la història és de què va la història, només de quatre línies, i es, eh, es caracteritza perquè no té més... Bueno, perquè inclou un personatge i una acció, i el personatge és el protagonista. Després vaig fer eh, l'Storyboard i, i vaig planificar les vinyetes. Una vegada tenia fet tot això, vaig començar a dibuixar el còmic, eh, vaig començar per, per llapis, després vaig entintar-los amb tinta xina i, i ploma, i finalment el vaig pintar amb aquarel·les. Eh, vaig fer un còmic de 26 pàgines eh, i podia resumir-se com una simbiosi artística entre el llenguatge d'Orient i Occident. Eh, bueno, el resultat va agradar-me molt i, i estic molt content. Fins aquí la meva presentació. Alguna pregunta? Eh, moltes gràcies. Molt bé.